d'aquestes 1784 metres arriba de la Catalunya Nord i la rep també, com bé mereix, l'Àliga. L'Àliga Infant.
democràcia i la llibertat tan pròpia com la dels altres. Enguany s'escau el 50è aniversari del SALT, passant la ignomiosa frontera, portant la flama per damunt d'aquest límit imposat per l'absolutisme imperant ahir, i avui encara, que trenca i divideix Catalunya per una serralada, com és la Pirinenca, que vertebra a banda i banda uns pobles que formen part d'un mateix país. Ara farem l'encesa. Thank you.